Del teatre de Modest Urgell, en Narcís Oller, el nostre insigne escriptor, creador d'obres com La Papallona, el Pilar Prim, em deia tot condensació i perspectiva. El teatre de Modest Urgell és tot condensació i perspectiva. Però hi ha opinions i opinions. Opinions, opinions. Criteris i costums, l'entenc. Ens situem ara, no al 1910 de l'Oller, sinó al 1992. Fou l'any en què, per exemple, la gent espanyola decidí retenir el 25% dels premis en metàl·lic guanyats als concursos de televisió. Si excedien de 100.000 pessetes. Independència, doncs. D'acord. D'acord. Vull dir, té lloc la declaració d'independència a l'abril de Bòsnia i Hercegovina. D'acord. Doncs aquí, 1992, la Caixa organitza una exposició monogràfica sobre l'Urgell, del 21 de gener al 22 de març de 1992. A l'antiga seu de Passeig de Sant Joan 108, al vell modernista Palau Macaya. El pintor s'entesta, i s'entesta, pinta sempre caminois, carrerons solitaris i ombrius, platges desertes, dies núvols, cementiris tètrics, capvespres, els seus aturats d'empenats. Poques línies, poques formes. Sempre el mateix. Sempre el mateix, li deia. Però no és allò variable i fugisser l'instant just com vol captar, el que anhelaven els impressionistes. L'Urgell en seria el precursor. No? Bé, en tot cas, som el 1992. Recordem aquella exposició. Es publica el catàleg. Poc després. Poc abans. Poc abans, poc després. Tant és. Tot el que fem servir avui aquí a la sala ha burlat el pas del temps. Plenament vigent. Plenament vigent. Goi d'aquí en el catàleg. Gemma Romagosa i opina que va escriure algunes peces teatrals bastant irrellevants. El nostre home, que també col·laborà a espectacles i audicions Granet, també és objecte d'anàlisi per part de la documentalista Carmen Rodríguez Pedret. Ella, contràriament, en parla bé. Saps? Introduïa les seves pintures personatges de les seves històries. L'Urgell, fill de Jaume Urgell, natural de Reus, i d'Antoni Anglada, natural de Vilanova i la Geltrú, influiran pintors com Dalí i Miró. Fou en Cirici Pellicer que ho va saber veure. També parlen bé del seu terròs de sucre, que veurem ara tots els seus contemporanis. Ve a la publicació d'Atlàntida, ve al diari de Barcelona, ve a la Renaixença, que l'anomena joguina original de Don Modest Urgell, ve a la Teatre Regional. Aquesta època, el nostre també estimat a Veles Mestres encara no ha publicat el monòleg O els Rubrets, a Artis Impressor, del carrer de Balma. Exactament, encara no. Bé, senyores i senyor, estimat públic, valorin per vostès mateixos la balda de l'obra que els presentem. Amb vostès, un terròs de sucre. No vull deixar córrer res. Estic cansat de sentir borinots a prop meu. Vull saber què hi ha. Que
que vols saber el que hi ha? Doncs hi ha que no hi ha sucre, que ja hi tornem a ser i que no en sortirem mai! Que no hi ha sucre, i doncs això què és? Són dos terrossos. Què farà el noi d'aquesta misèria si no en té ni per començar? Després, que se'ns ho té dit, que vol la sucrera plena... Doncs mira que l'ompli de... Encara no hi ha quin disbarat. El disbarat serà l'escàndol que mourà ell quan arribi. Ell se'n guardarà prou. Oh, ja ho crec que se'n guardarà. Que si tiri sal. No tindrem mala sal. Recorda't les corbates d'aquest dematí. Ja tinc. I no vull sentir parlar més. Ja estic fins dalt de tot del sucre, de les corbates, i del noi, i de tu, i de tots plegats. Oh, això sí, tots els crits han de ser per mi. Ets molt guapo. Per què no li dius a ell? Fresquita, ja t'he dit que en tinc prou. És que jo en tinc massa. Déu meu, doneu-me paciència. Oh. Tomasa, Tomasa! Tomasa, Tomasa! Ja, senyor. Vamos a ver. ¿Dónde está el azúcar? Yo no sé, señor. No. No sabe. No sé, señor. ¿Quién debe saberlo? ¿He de ser yo, por ventura? ¿Qué te parece? ¡Contesta, mujer! Pues, ya verá, yo no sé. No sabe, no sabe. Que te largues inmediatamente y que no vuelvas sin azúcar. 3 o 4 libras, 1 tonelada, todo el azúcar que encuentres. Y a prisa, volando. Pero, ¿a dónde quiere usted que vaya? Al infierno. Eso es broma, si encara la torrolles més. Deixa-la, deixa-la estar. Mira, Tomasa, lliga-te a la calle de València i pide azúcar de pilón. Date prisa, que van a dar las 10. Ah, i si han quedado ya, lliga-te a la sucursal Juncosa. Ya sabes, un poco más abajo, a la otra acera, al lado del Teatro Español. No tiene pérdida, es aquella casa que parece árabe. Ay, explicas, no, árabe. Tú sí que la torrollas. ¿Y si no doy con la casa? ¿O está cerrado el ultramarino? ¿O no tienen azúcar? ¡Andando con 1000 redimanis! ¡Quinens! Mitja roba de sucre. Ets arrobes. T'he dit mitja. Ho entens?
He dit mitja, mitja roba. Però per què no te'n cuides tu, home, si a mi em faries favor? Perquè no és la meva feina. No, la teva feina és fer-me perdre l'enteniment i la salut. Ja t'he dit 10.000 vegades que prou! Aquella deu haver anat al Tibidabo per buscar el sucre. Dic que aquella deu haver anat al Tibidabo a buscar sucre. Ja ho he sentit. Qui vols que faci jo si he anat al Tibidabo? Vols que hi corri al darrere? Que no ho coneixes? Encara no té temps de baixar l'escala i tu ja vols... Truca'n. Oh, gràcies a Déu. Ho veus si té temps? Ho veus? Tomassa, Tomassa! Oi, senyor. Verdaders disgusts? No, ja veurà, Casto. S'ha de dir tot.
Vostè no coneix el noi. Que jo no conec l'Enriquet? Ara sí que no l'entenc. Vull dir que no li coneix l'Eugeni. Figuris que l'Enriquet, quan torna del liceu, i antes d'anar-se'n al llit, pren sempre un vas de llet, però molt dolça. Li agrada molt dolça. I saps què t'he dit? Vull la sucrera ben plena. L'altre dia ja va moure un escàndol. No, vamos. Ara sí que l'entenc. És a dir, que el senyoret mou escàndols. Dies de dos, dies de tres, dies de quatre. I doncs què et pensaves? Dies de tres, dies de quatre, i tu ho deixes fer. Jo et podria veure el meu costo. No, en això tinc de dir la veritat, Castro, no em trauria per res. Cregui que encara seria pitjor. Vostè no sap quin geni té, l'Enriquet. Esclar, com que aquesta cosa li comporta. Oh! Oh! I si no fas més que el sucrarai? Aquest dematí per una arruga de corbata. Ahir el vespre per uns punys molt planxats. I antes d'ahir... Mira, d'antes d'ahir no em paris, ho entens? No, si tu no li comportessis... Home, recorda't el palco del proceni i de la bicicleta. Ja, veuràs. Això ja és de fora casa. I és clar que són vostès els que tenen la culpa de tot. No s'enfadi, Castita, però... No. Si tens raó, moltíssima, massa. Però ara ja no hi ha remei. Què hi vols fer? No. És que em sembla que vostès no hi fan res. A mi, francament. Em sap greu haver-ho de dir. No, digui, ja sap que té franquesa de sobres, ja és que ens farà favor. Sí, home, digues. Però que no ho comprenen, que de tot en té la culpa aquest carinyo tan mal entès. Si fos fill meu, ja l'arreglaria, això. Ja em podria venir amb palcos, amb bicicletes i amb... Truca! Oh, deu ser la Tomasa. Et dispensi, Castro, només un moment. Tomasa? Tomasa, d'on està? Tomasa, Tomasa! Que, senyora, si diu que no l'ha trobat. Però, què rediable s'ha fet fins ara? Contesta! En totes les cases s'han cerrat. I com està tot tan oscuro, y además está lloviendo. Dale con el lloviendo. Di a Juan que suba. Se ha acostado ya, señor. Dice que le duele el pecho. Tose mucho. Pues va. Mira, envia ya a la Agustina. Pero no vols que vagi aquesta bona dona, que no hi veu, que no hi sent. Doncs què hi fan aquí? Encantades. Arri el diantre totes i estatú i tot. També tinc jo la culpa que els criats... No, tinc jo. Jo que me'n tinc de cuidar de tot. Perquè se m'emportin 100.000 redimons. Això no és viure. Dispensi, Frasquita. El sombrero. Que te'n vas? Me sembla que aquí jo... Ara, Castro. Me sembla que aquí no hi faig cap. Déu, Castro, no te'n vagis. Què deu pensar de nosaltres? Vostès són a casa seva. No, jo li suplico, Castro, que no se'n vagi. Sentiria haver-te ofès i jo no m'ho perdonaria mai. Digue'm que no t'has enfadat. No em sé dir de mentides. Enfadar-me no, però disgustar-me sí, la veritat. Però no romp tan fàcilment una amistat de 30 anys. I en prova d'això em quedo uns quants... Gràcies. Escolta, vine a dinar demà amb nosaltres. Ja fa temps que no hem tingut gust de tenir-te a taula. Demà estic molt ocupat. Però antes d'anar-me'n ja parlarem. L'Enriquet haurà de venir molt tard. Va, com va. Generalment fins que surten del liceu. I tu què et fas uns vespres? Ara no et veiem mai. Realment. Avui per mi ha sigut un dia d'emocions. He vingut a distreure'm una mica. I ja et dic jo que ho he endevinat.
Te'n recordes, ton pobre Vidalet? Vidalet? Sí, però me'n recordo. Aquell infeliç que recollia els tubos buits quan en Martí i Alzina feia el retrat de l'Enriquet. Sí, prou. Oh, i si em fa de temps que no ho veiem. I com la passa ara? Tan malament com vulgues. Carregat de família i de misèria. També feia molt temps que no en sabia res. Quan aquest vespre l'arriba a casa, la portera m'ha entregat quatre ratlles d'en Vidalet demanant-me dues pessetes. Era les 7. Començava a ploure. Agafo el paraigua i me'n vaig. Arribo al carrer de l'hospital. Una escaleta fosca, estreta i bonica. Pujo amunt, amunt, tot tancat. A dalt de tot trobo una porta oberta. Pego dos cops de paraigua i respon a la dona d'en Vidalet. Qui és? Qui hi ha? Sóc jo! En Casto! Com és que és tan fosc? La claror d'un fanalot que entrava a través dels papers que feien de vidres en el balcó d'aquell quarto desmantellat. Il·luminava aquella mare mitja ajaguda sobre uns draps. Abraçava una noia que somigava. Mama, tio. He rebut un recado d'en Vidalet i per això he vingut que no hi és. De bon matí s'han anat i encara no l'hem vist. Ahir vespre aquí davant us van donar unes sopes. També són pobres. Se'n cansen. I avui no menjar res. Mama, em vull morir. Calla, filla, calla. Que no et senti. Ara vindrà el pa. De pronta, una altra veu. Mama, tinc gana! Ah, ets tu, menut? Tampoc has menjat res. Tampoc, ton Casto. I en Lluïset, el noi gran, on és? Que és fora? Ahir se'n va anar i jo encara no ha tornat. Mare de Déu. No plori, cara, no plori. Escolta tu, menut. No hi ha cap becaria per aquí a la vora. Ai, gràcies, Casto. Ves, fill, ves. Agafo el noi i baixem. Té, pren un vas de llet. Luego a la tenda compro arròs, pa i carn. Teniu, pugeu això dalt. Oh, ja. Veurà, sí. Sí, ja ho suposo que vos deu en alguna cosa. Tot. Tot se vos pagarà. Aquí teniu a compte 5 euros. I cap a dalt. Entro a la botiga del costat. Vos, carbonera, cobreus un parell de robes de carbó i pugeu-les aquí al costat, a dalt de tot, cap amunt. Tu, no et dic. Anem. I a poc hem arribat a dalt. L'ofogó ja es fornejava. Candela encesa posada en una ampolla il·luminava aquella mare i filla. La noia, amb les ungles, arrencava la molla que tots amagants se'n passava. La mare mastegava la crosta mullada amb llàgrimes. Al veure'm esclatar amb pors, jo feia el corbot. Els ulls m'atraïen. La carbonera s'aixugava els seus amb el davantal. I els d'aquells trepots i aquells rajols també ploraven. Tot plorava. Menys aquell bordegàs que agafat en un tros de pa semblava que no hi era temps. Era l'únic que no plorava. I en Vidalet entrava dient, què és això? Ai, vostè, que Déu li pagui tanta molèstia. Deixis de molèsties. Què s'ha fet vostè en tot el dia? A casa a la ciutat me l'han fet esperar, però des de la setmana entrant guanyaré 3 pessetes cada dia. Mira, porto un duro, Roseta! I que n'és de mal millor, i vaja, que per bo
avui ja n'hi ha prou. Unes sopes calentones. Aquestes criatures no poden estar així. Ja està demà. Ai, Castor, que Déu li pagui. Bueno, a dormir tothom. Agafo el paraigua i passeig. Gràcies molt. Vaig obert, pujo i me'ls trobo a vostès. Brallant-se per un tros de sucre! Ja ho veus? Quina lliçó. No, Fresquita. No pretenc pas donar-vos cap lliçó. És senzillament un contrast. Degut a la casualitat. M'has de fer un favor. Quan vingui un noi, conta-li tot això a canvi de l'any. Quan vingui el noi, jo seré fora. I vostès al quarto, tancats. Avui toca escàndol, perquè la duc cantant-me. Oh, fes-me aquest favor. Avui, no. Demà serà un altre dia. Vindré a dinar. I a les postres... Acabaràs amb tot el que acabes de... Sí. I alguna cosa més. Promets? Tens la meva paraula. Has de demà. Vine d'això. No. El dematí a casa d'en Vilaret. I a la tarda, aquí. Déu li pagui, com diu la dona d'en Vilaret. Truca'n! El noi! És el noi! Doncs, ja ho saben. A dormir. Psst! No fent soroll. Hasta demà. No faltaré. Don Enrique se'l saluda. Hola. Tomasa! Don Cas, vostè res? Fins ara, que ja he tingut el gust de veure'l. Se'n va? Sí, sí. Pujo. Em sembla que ja és hora. Què tal, al Liceu? Massa gent. Avui és torno impar, el torno de la Carem. Tan cursi com sempre. I com va aquesta òpera? Pesada. M'han dit que la música... Carà! Una data. I en Marconi? Dolent. I la Corbari? Dolenta. I el tenor? Uf! Detestable. Tots dolents. Tots. Tomasa, ja està, eso? Sí, senyorita, quan ho esteu vostè. He servit. Gràcies. Agustina? Això mateix. Tomasa, ¿dónde está la tocaré? Aquí solo veo dos terrones. No cridi, que despertarà els seus papàs. I després del disgust que han passat. Quin disgust? I per què? Per això. Perquè no hi ha sucre. És que jo tinc manat. Ja ho sé. Però avui ells no hi tenen cap culpa. Ah, no? Doncs qui la té? Jo. Vostè? Sí. Perquè jo me l'he menjat. I si no m'avisen, no em deixo ni aquests dos terrossos. No l'entenc, però per què? Demà. Ho
sabrà tot. Tot? Sí. Hasta demà. Si Déu vol.